agrair a Arrels el recompte que fa anualment, que ens permet també conèixer amb dades més o menys objectives quina és la situació real any a any de les persones que viuen al carrer a la nostra ciutat. Hem de constatar d'aquest darrer informe, d'aquest darrer recompte, podríem dir dos grans punts. Per una banda, l'increment al voltant d'un 12% de les persones que viuen al carrer. Passem de 1.231 persones l'any 2022 a 1.384 aquest any últim 2023, per tant un increment de 153 persones, vol dir de 153 projectes de vida, que sabem, i crec que no se li escapa a ningú, que del tot no és una xifra real. Constatem sempre que hi ha un sensellarisme ocult, que és aquell sensellarisme, per exemple, de les dones, que a vegades sacrifiquen una part de la dignitat o de la vida digna per tal de mantenir un sostre. I, per tant, crec que també no podem obviar aquest sensellarisme ocult que existeix